Com vostè vulgui. Moltes gràcies, president. Senyories, la setmana passada, en el debat de política general, el meu síndic, Fran Ferrer, apuntava que si les lleis de Montoro no servien per aplicar les nostres polítiques, aleshores caldrà canviar-les. I això és justament el que portem avui a aquest debat, una proposta, considerem que important, que hem signat els 19 diputats i diputades que formem el grup parlamentari de Compromís. Una proposta encaminada a modificar una de les regulacions que més han perjudicat a la ciutadania i a la seva qualitat de vida en els darrers anys. Ens estem referint a la reforma de l'article 135 de la Constitució espanyola. Farem un poc de memòria. En el mes d'agost de 2011, la Constitució espanyola, que se'ns havia dit que era intocable, es va reformar per la via ràpida, sense debat públic ni consulta ciutadana. I es va reformar no precisament per a millorar la qualitat de vida de les persones, sinó per a posar els recursos públics al servei dels més poderosos per mandat constitucional, cedint així a la pressió dels mercats i de la troika. Així, el Congrés dels Diputats va modificar l'article 135 per a introduir el principi d'estabilitat pressupostària, per a blindar com a prioritat el pagament del deute públic davant qualsevol tipus de despesa. I repetim això perquè això és important, ja quedar clar. Blindar com a prioritat el pagament del deute públic front qualsevol tipus de despesa. Era una reforma que a simple vista podia parèixer inofensiva, però que ha tingut conseqüències demolidores per a la població, retallades en els serveis bàsics i el que és igual o més lamentable, la pèrdua de sobirania. Unes retallades que només en sanitat i educació han arribat a 16.000 milions d'euros. Unes retallades que es tradueixen en majors cues als hospitals i centres de salut, en menys beques a les universitats, en major precarietat per al personal sanitari i educatiu, en manca d'inversions i infraestructures, renovació d'instal·lacions. Unes retallades que, senyories, són conseqüència de la reforma de l'article 135 i la connivència del govern de Rajoy. I és que aquestes retallades no eren necessàries, tal com han intentat fer-nos veure alguns mitjans de comunicació afins. Aquestes retallades només han sigut necessàries perquè guanyen uns i perden altres. Perquè una altra vegada guanyen els bancs i les classes benestants i perden les classes populars i mitjanes. Senyories, ofegant els països i la seva gent no aconseguirem que recuperem d'esta crisi, o millor dit, d'esta estafa. Una estafa en la que l'Estat espanyol va posar 51.000 milions d'euros al sistema financer perquè recapitalitzara i des que, tal com afirmava el Banc d'Espanya la setmana passada, només s'ha recuperat un 5%. Però el que és pitjor, ja es donen per perduts 26.000 milions, és a dir, més de la meitat. 26.000 milions regalats als bancs mentre suportem retallades de 18.000 milions en educació i sanitat. Fem càlculs i preguntem, qui ha pagat aquesta crisi? Necessitem un pla B per a Europa. Necessitem eixir de l'austericidi. Necessitem prioritzar altre tipus de despesa en aquest moment d'urgència social. Governar és prioritzar. I per això, a Compromís, volem prioritzar les persones davant dels mercats. Per això volem canviar de socarrel el que està motivant que la despesa pública vagi en primer lloc a pagar el deute amb entitats financeres i no a millorar els serveis públics. En un context d'emergència social cal protegir i continuar desenvolupant l'estat de benestar. I en aquest sentit, l'acord del Botànic inclou tota una sèrie de propostes que posen al capdavant de l'acció de govern a les persones. Tanmateix, l'actual article 135 suposa un entrebanc per exercir aquestes polítiques que està duent a terme el Consell. La prioritat no poden ser els mercats i els bancs i, per tant, cal acabar en el marc legal que ha propiciat les polítiques de retallades en els serveis públics. A més, no descobrim res si diem que després de l'aplicació d'aquestes lleis no estem millor del que estàvem. Suposa que ningú dirà que després de l'aplicació de la llei d'estabilitat pressupostària hi ha menys persones en risc d'exclusió social o hi ha més joves que han trobat un treball de qualitat. Després podem afegir xifres, però com a mostra podríem dir que un any després de l'aprovació d'aquestes normes
la prima de risc va assolir el seu màxim històric, 649 punts. Considerem que governar sense gastar el que ho té és el que toca, però donar prioritat absoluta al pagament del deute no té sentit, perquè a vegades no té cap justificació. I en aquest sentit, a mi m'agradaria posar un exemple concret que he viscut a l'Ajuntament, i és que quan vam entrar a governar d'un pressupost d'ingressos de 15 milions d'euros hi havia un dèficit en tresoreria de 4 milions i mig, i després d'estar uns anys treballant vam aconseguir un superàvit d'un milió i mig, i jo, ignorant de mi, vaig pensar: ara ha arribat el moment de fer inversions per al poble, ara ha arribat el moment per a destinar aquests diners, fruit de l'esforç de tots, a millorar la qualitat de vida de la població. Però no, aquestes lleis ens obliguen a pagar el deute bancari, encara que estiguem complint tots els mesos religiosament en el pagament de les quotes dels bancs. Ves que encara es diré més. En el ple d'octubre eixirem d'aquest pla pagant de colp 2.300.000 euros i, per tant, eixirem del pla d'ajust. I això coincideix en que hem rebut uns ingressos extraordinaris de la participació distribuïda de l'Estat i d'uns cànons urbanístics, i altra volta, ignorant de mi, vaig pensar: bé, si ja ens iniciem d'aquest pla d'ajust i hem pagat el préstec de pagament a proveedors, el primer que ha de fer Montoro, aquests ingressos extraordinaris doncs podrem destinar-los a la millora de la qualitat de vida dels ciutadans. Però no és així. Encara que hagin pagat el pla de pagament a proveedors, hem de continuar amortitzant el deute, la qual cosa creguem que podem dir ben fort que no volem governar en aquestes condicions. Perquè no podem regalar la nostra sobirania als mercats. Pèrdua de sobirania implica pèrdua de democràcia. I, per tant, el que proposem no és ninguna mesura radical ni estranya, sinó que proposem tornar a la redacció anterior afegint un punt, com ja es va fer en el Congrés dels Diputats en novembre de 2013. Seria afegir un punt que establís la prioritat de la despesa en els serveis públics fonamentals. Informar a esta cambra que això ho podem fer seguint l'article 87.2 de la Constitució, i per tant demanem el vot favorable a tots els grups que pensen que recursos públics han de tindre com a prioritat la millora de la qualitat de vida dels nostres ciutadans. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Jordi Juan. Per a fixar la posició, el torn en contra, donem la paraula a l'il·lustre diputat Rubén Ibáñez, per un temps màxim de 8 minuts. Com vostè vulgui. Gràcies.